Bona tarda a tothom. En nom de l'editorial Claret us donem la benvinguda a la presentació del llibre Compassió, la no religió de Jesús. Per la presentació del llibre comptem amb la presència de la Adelaide Baraco, autora del llibre, doctora en Teologia i també ha estat professora de Teologia en diferents institucions eclesials. I també ens acompanya en Xavier Meloni, jesuïta, antropòleg, teòleg i autor del pròleg del llibre. L'Adelaide fa una reflexió teològica a partir del fragment evangèlic de la dona que patia pèrdues de sang i que es troba amb Jesús. Una dona que des de la seva situació límit, de sofriment, d'exclusió, de soledat, etc., va tenir la força d'acostar-se a Jesús i li tocar el mantell. Passem la paraula a l'Adelaide i al Xavier. Moltes gràcies. Això de que vingui el professor de teologia a l'antiga alumna que ha esdevingut professora i ella mateixa i mestra és tot un acte de gentilesa i d'humilitat. Doncs, abans de tot, enhorabona. Presentar el llibre és com un bateig. Primer es té la criatura i després es bateja. Doncs avui és el bateig de la criatura. Doncs, enhorabona per el tercer o quart llibre que portes, o 5 o 6, no depèn que vas compri en col·laboració, no? Hi ha alguns en col·laboració. Però aquest certament és un llibre molt personal. Aquí estàs tot a tu, absolutament tot a tu, amb la maduresa del teu recorregut com a dona de fe, com a dona, és a dir, com a humana de gènere femení en una societat en camí, com és, i en combat, com és el nostre, malauradament, i alhora amb un gran missatge que sents que custodies i que ens transmets meravellosament en aquest llibre que té per títol només i totalment i absolutament la paraula compassió. Sense articles, sense adjectius, sense comes ni subordinades, compassió. I ets fidel a la força del títol i el fas augmentar i esplaiar i expandir al llarg de les planes que ens regales. Està escrit amb vigor, rigor, passió i intel·ligència. I la combinació de totes aquestes coses el fan molt valuós. Escrit per una dona de fe, que es nota que has meditat llargament l'Evangeli, que l'has pregat i que al mateix temps has meditat, has pregat, has patit i has gaudit també la teva condició de dona dins de la societat i de dona a l'Església, que té una ambivalència com anirà sortint, sobretot ens diràs tu. Perquè jo sóc home i tinc poques coses sobre això a dir perquè no en sé, ho veig des de l'altra banda. Des de l'inici ens dius molt clarament quina és la força que commou per dintre i és la novetat radical de l'Evangeli, no? I la novetat radical de l'Evangeli és aquesta compassió que desbarata les lleis que els humans tendim a fer. Des del començament dius que l'Evangeli va molt més enllà del moralisme, de la moralitat. I què vol dir això? Què vol dir això? Aquesta transgressió de la llei, no de qualsevol manera, no arbitràriament, sinó des de la compassió. Jo crec que aquest és el missatge que repetidament ens vas desgranant al llarg de les planes, no? Per què la compassió transgredeix la llei, no? Doncs perquè la llei està fet per una societat, per una comunitat, per posar uns límits, uns costums, i a més no és una llei innocent perquè està fet per alguns, no tothom fa la llei, no? Són alguns que fan la llei en nom dels altres. I aleshores normalment aquesta llei és molt parcial, no?
I la moral, i el cristianisme té massa de moralisme, la moral ve d'amores, mores vol dir costum, per tant, quan fem un discurs moral, que l'Església ho té en excés, estem parlant d'un marc del costum, que és el marc establert. Quan oblidem que Jesús va ser considerat des del començament doncs, un transgressor i va ser matat i mort per ser transgressor. I nosaltres hem convertit, hem domesticat la transgressió de Jesús i l'hem tornat a posar dins de la llei. Però no és una transgressió qualsevol, torno a dir, és la transgressió de l'amor, la transgressió de la compassió. Per tant, no estem parlant tampoc legitimant qualsevol transgressió, evident. Per què l'amor és transgressor? Per què la compassió és transgressora? Doncs perquè la llei tendeix a mirar el costum, el que està establert, l'estatu quo, diguem-ne, i ens anem estratificant, llavors són els que estan a dintre i vetllen per l'ordre comú, però en l'ordre sempre hi ha desordre, i el desordre és la incomoditat que produeix en alguns l'ordre que posen uns altres, i aleshores ho gestionem amb molta dificultat. Eduardo Galeano, aquest periodista i filòsof, no sé si és viu encara, sembla que sí, té una expressió molt profunda que diu: tot depèn del dolor des d'on es mira, no del color, sinó del dolor. I el dolor ens dona una hermenèutica, el dolor ens dona una clau d'interpretació de la realitat. I no és el mateix veure les coses des de statu quo, des de la comoditat, o des de certes formes de poder o de benestar, a viure les coses des del dolor. I aquesta és la compassió, justa. Aquesta és la clau de la compassió. No veure les coses des de mi i des de l'ordre que jo he establert, sinó tenir la capacitat de veure-ho des del dolor de l'altre. I quan veus les coses des d'aquest altre angle, veus totes altres coses. Aquesta és la força de l'Evangeli, aquesta és la seva novetat, i això és el que l'Adelaide, amb molta finor, va, com dic, desgranant des de l'inici. Dius molt bonament, no? Es parla de fidelitat, que hem de ser fidels, a fer fidel a l'Església, no? I tu et preguntes des de la primera paraula, però fidelitat a què? A què hem de ser fidels? A la norma que nosaltres hem establert, després d'oblidar-nos de la compassió, o hem de ser fidels a aquesta compassió que sempre és transgressora de les mateixes normes que acabem de posar, que acabem sempre posant, no? Aquest retorn a la força original de l'amor que transgredeix qualsevol forma de lleis, i per llei entenem l'anul·lació dels rostres en nom d'una norma general que oblida les particularitats de les persones, aleshores l'Evangeli és sempre subversiu. Però és la subversió de la compassió, torno a dir, no és la subversió de la violència, no és la subversió de la creativitat, és la subversió de l'amor compassiu, que posa com a en primer pla el valor únic i irrepetible de la persona, de cada persona. I com cada persona és un món, doncs cada persona necessita la seva atenció, perquè és en funció de la persona com la vida, diguem-ne, s'organitza, no? Només és capaç de tenir aquest amor, doncs, aquell que ell mateix ha esdevingut compassió. Això, que ho dius de moltes maneres al llarg del llibre, té una part central, no sé si són 70 o 80 planes del conjunt, que és una exègesi extraordinària del conegut passatge de la dona que tenia pèrdues de sang. Un evangeli, un passatge molt interessant, perquè se'ns mostra un Jesús que es posa d'entrada límits a si mateix, perquè diu que hi ha vingut d'augment o d'entrada pels fills d'Israel, i és la compassió d'una dona que demana l'atenció per la seva filla que està perdent, doncs, és la filla de Roïssa, aquest
aquesta dona que té la capacitat de tocar-lo i de transgredir la llei és la que justament li fa a Jesús anar més enllà de la llei, no? Per amor, per compassió. Aquesta transgressió de l'amor és el que, al llarg d'unes 70 plans aproximadament, triant paraula per paraula, va entrant, i llavors és com una gran lecció divina, no? Va desgranant d'una persona, com es veu, no? Que has meditat llargament aquest evangeli i es va transfigurant als ulls, probablement teus mentre escrivies i del lector quan ho llegeix, no? I un text que ens sembla conegut, de sobte, anar paraula per paraula, es va obrint. I a més, primer ho presentes per la banda d'ella, després ho presentes per la banda de Jesús, després ho presentes per la banda dels deixebles, no? I aquest text es va amplificant amb una grandíssima fundària, amb la qual mostra, diguem-ne, la força de l'exègesi, quan l'exègesi no és purament tècnica i científica, sinó que està inspirada, no? Desplega en el text significats inèdits, no? Doncs tota aquesta intel·ligència humana, espiritual, però també de coneixement, perquè hi ha un gran coneixement també exegètic i bíblic del text i dels textos, perquè també hi ha d'altres, que es presentes fan d'aquest llibre una obra molt valuosa. A més, està preciosament editada per Claret, s'ha de dir, sento que no hi sigui l'editor, però està a l'editorial, com està gravat, doncs agrair realment la preciositat de portada, com estàvem comentant, aquest color til que diuen, és esmeralda, és un color d'alta espiritualitat com a color, amb el rostre de Jesús serè i per una banda molt masculí, un rostre masculí, però ple de compassió, que mira el que a nosaltres ens costa mirar. Doncs deixem-nos travessar per aquestes planes, sabent que llegir aquest llibre és perillós, perquè et fa més lliure. En nom de la compassió et fa encara més lliure. S'avisa a los lectores de que es un libro peligroso. Molt bé. Gràcies, Xavier. De veritat és que quan vaig pensar qui pot fer prova, que vaig pensar immediatament amb tu, vaig dir a veure. Doncs, primer de tot, agrair-vos que heu vingut, agrair l'editorial. Realment, quan l'Anna Sabiota de l'editorial em va proposar la coberta i vaig escollir aquesta, li vaig escriure un mail, li vaig dir, escolta, molt bon gust, i a més, clar, perquè transmet aquesta austeritat, però al mateix temps aquesta serenor de Jesús, no? Segurament Pasolini li agradaria aquesta portada. Penso l'Evangeli secondo Matteo, li agradaria. Doncs, bé, llavors, entrem en aquest llibre. Primera cosa, dir que, clar, és un llibre que m'ha costat bastant de temps, ha sigut escrit contra vientos i marees, s'ha salvat d'un incendi, és a dir, havia de sortir. I bé, és un llibre que jo crec que ha nascut d'entrada d'un profund dolor en veure que la meva església, la nostra església, massa sovint no és una església compassiva. I aleshores, pensant, meditant, pregant, reflexionant també teològicament, vaig veure claríssim que tenia una paraula dins, que era aquesta. Aleshores, partiré de la primera frase, hi ha una frase que encapçala el llibre, que està a les primeres planes, que l'he agafat del Dalai Lama. La compassió és la radicalitat del nostre temps. Aleshores em voldria parar un momentet a sobre això. La compassió com a radicalitat. Aleshores sabem tots que la paraula radicalitat ve del llatí, ve de la paraula radix, que vol dir arrel. Llavors jo li trobo dos sentits amb la radicalitat. Un primer sentit seria, justament per al sentit etimològic, com que ve d'arrel, la paraula radix, pertany a allò més profund de la persona humana. I en aquest sentit la compassió, millor dit, la capacitat de compassió, representa el pas d'allò que és ferotge, bàrbar, animal. Animal entre cometes, que després veurem, I és aquest pas
d'aquesta interioritat fosca de la persona humana a la consciència del bé i del mal i també a la llibertat de triar entre el bé i el mal. Llavors torno a la paraula animal. Suposo que molts de vosaltres recordeu la pel·lícula de Terrence Malick, A l'àrbol de la vida. Hi ha una escena esplèndida en la qual hi ha un dinosaure ferit al costat d'un riu, estirat al costat d'un riu, ferit. I es veu aparèixer de mica en mica un altre dinosaure i un que se li va acostant. Li posa la pota al cap, està uns segons, la càmera altera uns segons, sembla que el vulgui aixafar, però aixeca la pota i se'n va. I llavors, en aquesta escena, que personalment em va colpir molt, molta gent, i sobretot molts crítics de cinema, el que han vist és el naixement de la consciència. És a dir, aquest pas evolutiu amb el qual l'ésser viu, en aquest cas un animal, passa a una consciència potser no tematitzada, però és aquesta, no? Aixeca la pota i se'n va. I aleshores tornem amb aquesta, per tant, aquesta radicalitat amb aquest primer sentit, no? D'una cosa que pertany a l'estructura més íntima de la persona humana. Segon significat que té la paraula radical o radicalitat, que provoca una transformació a l'arrel. Sempre tornem amb aquesta arrel, no? I per tant, un canvi de paradigma. El llibre reflexiona justament sobre això, sobre un canvi de paradigma, aquest canvi de paradigma que representa Jesús de Natzaret. Un canvi de paradigma en quin àmbit? Ni més ni menys que en l'àmbit de la religió. Un canvi de paradigma pel que fa a la religió. En primer lloc, la religió jueva, però més enllà del judaïsme, la religió en si mateixa. La religió tout court. Doncs d'aquí ve el títol, no? Compassió, i el subtítol La no religió de Jesús. Per què? Perquè la compassió en Jesús, jo diria quasi bé la compassió que Jesús és, molt més que la compassió de Jesús, no? La compassió que Jesús és, de per si, és una praxi subversiva, que malauradament als 2000 anys de cristianisme han empetitit, han aixafat i han reduït a un mer missatge moralista. És una praxi subversiva dins d'un món religiós i social que està marcat o que estava marcat per codis, normes, rituals molt estrictes. Codis, normes, rituals estrictes de la Torà, de la llei judaica, que feia, el que produïa era l'exclusió de moltíssima gent, els més febles i vulnerables. I entre aquesta molta gent, les dones, els infants, persones més altes, discapacitades. Però perquè les dones, potser la categoria de les més vexades, perquè a dins del codi legal d'Israel, com tots sabem, hi havia la famosa impuresa ritual, el tabú de la sang. És a dir, la sang com a origen de la vida és sagrada i per tant la persona humana, qualsevol contacte que té a la sang ha de ser codificat. I d'aquí ve els codis morals de la Bíblia, el codi de santedat, el codi de Levític, etc. Per tant, el contacte amb la sang està regit per unes normes i les dones, per la seva fisiologia, clar, estan molt més aixafades per aquestes normes. I per tant aquí ens trobem amb aquest fragment de l'hemorroïssa, una dona que de fa 12 anys patia aquestes pèrdues de sang, amb tota l'exclusió que això comporta. Doncs aquí jo volia llegir-vos un moment perquè tenim idea de lo que era la duresa d'aquest codi legal. Quan una dona perdi sang durant molts dies fora del temps de la seva menstruació, quedarà impura tants dies com dura l'hemorràgia. Una dona que té 12 anys d'hemorràgies, imagineu. Igual com quan té la menstruació. Tot llit on jegui, tot seient, la persona que la toca, tothom qui toqui, quedarà impur. Advertiu els israelites de les seves impureses. Això del Levític. Per tant, aquesta dona, en aquest fragment,
agafa un protagonisme que Jesús no busca, ja veurem per què, no busca, se'l troba, no? Però perquè entra dins d'aquesta praxi subversiva evangèlica, amb la qual veiem que té protagonisme qui a la societat no en té. Llavors, passem a la vessant, diguem així, aprofundim més la vessant subversiva, no? Aquesta subversió de Jesús. Què entenc jo amb subversió de Jesús? La no religió, no?, del títol. Jo veig aquí dos nivells de subversió. Hi ha una subversió primera, que podríem dir la subversió fàctica, factual, de les circumstàncies, de les situacions. L'atac de Jesús duríssim a la hipocresia religiosa, que ve a ser la deconstrucció de la religiositat judaica. Jo moltes vegades en el llibre parlo de religiositat, perquè per mi és, expressa millor aquesta mena de dimensió ritual, que no cultual, perquè el culte és algo molt seriós, la litúrgia, no? Ritual, de codi, de normes, algo que s'ha apesantit amb els anys, no? La religiositat. Jesús desconstrueix aquesta religiositat. I què té en el fons aquesta religiositat judaica? Té algo que, malauradament, el cristianisme no ha sapigut superar, i és la dicotomia entre sagrat i profà. La dicotomia entre pur i impur no és res més que aquesta dicotomia profunda entre sagrat i profà. I Jesús, amb aquesta subversió primera, repeteixo, que és la més factual, no? Curar la persona malalta, abraçar el desordre, no? Que abans parlava el Xavier, aquest desordre que pot ser la malaltia, que pot ser el pecat, que pot ser la discapacitat física, no? El cec, el coix, etc. No? Tot això en aquesta societat no té lloc. Per què? Perquè és impur. I aleshores aquesta religiositat es revela com duríssima, marcada per un compliment estricte, i d'entrada aquesta subversió primera, palesa, manifesta de Jesús, a més, a dins de la sinagoga, el dissabte, és una subversió ja trencadora i alliberadora, evidentment per les persones que estan vexades, no? Però hi ha un segon nivell, que per mi és molt més important, i és una subversió profunda, que és la deconstrucció de la imatge de Déu que té el poble d'Israel, i que és la imatge de Déu que ha engendrat tot aquest sistema de compliment, de normes, etc. És una imatge de Déu que no es pot dir res més que és un Déu objecte, perquè és un Déu amb el qual es pot pactar, és un Déu amb el qual tu tractes. El do-ut-des, no? Jo et dono el meu dejú, et dono el meu sacrifici perquè tu em donis la teva benedicció. Llavors, aquesta imatge de Déu veterotestamentària, però diria quan ja s'ha degradat, perquè no és el Déu del Sinaí, evidentment, ha portat a una lògica de mèrits i de càstigs, que és la famosa teologia retributiva. Jesús trenca l'statu quo, no?, que deia abans el Xavier. És a dir, un statu quo que a través d'aquests instruments, les normes, les prohibicions i tot això, té el control del poder. I aquí està la cosa important. El codi moral, els codis morals, són instruments del poder supereficaços. Per què? Perquè creen espais de pertinença, el permès i el no permès, i en base a aquests espais de pertinença, inclusió o exclusió. Pensem a tot el debat que porta ja anys i anys i anys, sobretot el que és la comunitat LGBT, el tema de les benediccions, el tema dels divorciats, hi ha espais de pertinença. I per tant, aquests espais de pertinença estan creant, conseqüentment, els bons, els perfectes i els altres. Jesús actua dins de l'espai sagrat.
Múltiples, ara no es vaig a llegir perquè totes coneixem, són múltiples les vegades que es parla a dins de la sinagoga, i el verset de Marc, no? No sé si és Marc 1, Xavier em dirà que sí, i el verset també, i m'ho posarà a la pissarra, no? Gràcies per al teu ensenyament. Doncs, i Jesús anava per tot Galilea i predicava, anunciava a les sinagogues. És a dir, era la seva costum, dins de l'espai sagrat. Per què? Perquè Jesús vol arribar a la deconstrucció radical. És a dir, ataca la religió judaica a l'arrel en la seva comprensió de Déu. I què entén la gent? Pensem no als pobres, als anawim de Yahvé, als malalts, als coixos, les dones, no, pensem als senyors de la religió, als fariseus, als saduceus, als mestres de la llei. Jesús és un blasfem. Jesús és un blasfem per què? Perquè el que pretén és suplantar a Yahvé fent de Déu. Però és que el divertit de la cosa, o el trist, és que Jesús fa molt més que això. No només suplanta a Yahvé, sinó que reemplaça a Yahvé dels sacrificis, a Yahvé dels complidors, amb un Déu totalment altre, que és l'Abba, que és el Déu compassió, que és el Déu de la comunió. I una frase és aquest missatge: a vosaltres us he dit amics, no hi ha servents. I és interessant perquè Jesús el que utilitza a vegades en les paràboles és l'exemple de l'amo, no? L'amo i els servents, perquè és l'únic exemple, és a dir, parla perquè la gent l'entengui, perquè aquest és l'imaginari de la gent que l'escolta. L'amo, el servent, i per tant Déu que demana. I Jesús utilitza això perquè el missatge arribi encara més, no? Evidentment presentant un amo molt diferent. Per tant, per concluir, sintetitzar aquesta dimensió més profunda d'aquesta subversió de Jesús, diríem, Jesús va molt més enllà de la superació de la llei, perquè deconstrueix el Déu de la religió, no només del judaïsme, de la religió. Qui és aquest Déu de la religió? És el Déu entès com un ell, algú amb qui s'ha de fer les paus. Fer les paus que duren només un moment en la història, que s'ha de repetir aquest moment, perquè sempre hi haurà culpa, sempre hi haurà pecat i sempre s'haurà de tornar a fer les paus. Algú que és tractat en el fons a una respectuosa distància. I qui és el Déu altre que anuncia Jesús? El Déu de la sobreabundància. El banquet, tots sabem, convida a tothom, el Déu de la inclusió, l'Abba que premia l'atreviment i la insistència. Pensem a aquell fantàstic fragment de la vídua, no? Que va trucar a casa del jutge a les 12 de la nit. Tot menys políticament correcte. Doncs el jutge finalment s'aixeca. Aquest és l'Abba de Jesús. Aquest Déu, aquest Abba que premia aquest atreviment i aquesta insistència. És un amor que ho abraça tot. I aquí tenim la famosa pregària sacerdotal de Joan XVII, no? Que tots siguin u, com tu, Pare, estàs en mi i jo en tu. Que jo estigui en ells i tu en mi, perquè siguin plenament u. Aquest és el Déu que encarna Jesús, que és el Déu de la pertinença recíproca. Jo en ells, jo en tu, Pare, i tu en mi i en ells. I aquesta pertinença el que engendra, és un vincle que apodera, que dignifica, que ajuda a sortir de la teva exclusió, del teu no lloc, del teu dolor i del teu sofriment. I per tant, aquest missatge tan subversiu i tan molest fins al punt de condemnar-lo a mort és, per als pobres de Yahvé, és la bona notícia. Per què? Perquè és una lògica totalment altra. Jesús anuncia aquest regne, que és una realitat inclusiva, oberta, i sobretot, i aquí jo crec que està el missatge que la nostra sensibilitat del segle XXI capta més fàcilment. És un regne en procés. Avui en dia tot està en procés, tot està en dinamisme, tot està en evolució. A partir del mòbil que tenim i que al cap de 2 anys hem de canviar per l'obsolència que és,
tot està en procés. Doncs el regne que anuncia Jesús també. El regne de Déu està aquí, afirma Jesús, i al mateix temps diu, el regne està enmig de vosaltres. És a dir, aquesta visió fluida que té Jesús de la realitat. El regne està aquí, però s'apropa, però ja està enmig vostre. Per tant, Jesús el que encarna és un nou paradigma que es posa enfront del paradigma del precepte, del paradigma del compliment, del paradigma de compliment en nom d'una fidelitat, i el que proposa és el nou paradigma de la responsabilitat, de la participació en nom de la comunió. Tots som co-creadors. I aquí podem entrar ja amb aquest famós relat, no? Aquest relat de compassió, que és el capítol 5 de Marc. Aquest relat, amb el temps, treballant-lo, reflexionant, escrivint, esborrant, intentant formular-ho millor i tal, al final, per mi, ha adquirit una importància simbòlica enorme, perquè he vist que la Bíblia necessita, sobretot l'Evangeli, ser llegit, ser reinterpretat, i tot això és el que intenta modestament i humilment la teologia feminista. Donar nous sentits per poder crear nous discursos sobre Déu. I això és el que intento fer amb aquesta reflexió. Llavors, patia d'hemorràgies. Què se'ns està dient aquí? Aquesta pobra dona que no té ni nom, anònima tota ella. S'està parlant d'exclusió, evidentment, d'una exclusió a dins d'aquesta comunitat jueva en la qual ella no pot tocar ningú, no podria ni estar enmig d'aquesta gentada, perquè qui la toca quedarà impur. Però hi ha una exclusió molt més dura, molt més ferotge, que és l'autoexclusió que ella mateixa està patint. Perquè el no lloc ha produït un no sentit. La malaltia ha provocat un no sentit de la seva existència. I ella mateixa segurament se sentia indigna, no apta, impura. Totes aquestes barreres interiors, qui era ella per si mateixa? Per a si mateixa, jo em pregunto, no? Qui era ella? Per a ella mateixa, per a si mateixa, enmig d'aquest món en el qual ella no pinta absolutament res. I aleshores són justament aquestes barreres interiors, més que no pas els codis, les normes, la que l'han feta no pura. És a dir, no el que ella és o era de veritat. Cadascú de nosaltres som, a davant de Déu, quelcom que hem d'arribar a descobrir al llarg de la vida. Doncs aquesta dona es troba impura per la llei, però sobretot no és ella de veritat per culpa d'aquesta autoexclusió. I amb tot això, amb aquest no lloc, amb aquest no sentit de la pròpia existència, s'atreveix a tocar el mantell de Jesús. I aquí està la seva subversió. Què significa aquest tocar el mantell de Jesús? D'entrada, és un acte profundament teologal. Per què? Perquè neix de la seva desesperança, en aquell punt tan profund de tu mateix, quan has acabat, ja no creus en res, desesperat totalment, i malgrat tot et llences a la confiança. Si el tocava, es curaria. La duresa d'aquest pas no es pot explicar, perquè una persona que no veu, que pensa que la desesperació, no? La desesperació màxima, s'ha de tenir molta valentia per fer aquest pas de confiança. Per tant, aquí és la seva rebel·lió a davant de Déu que li ha donat aquesta malaltia. I podríem dir, amb la sensibilitat d'avui, davant del sentit de tot plegat, si no volem fer servir la paraula Déu. La rebel·lió versus l'esperança. Aquí està la profunditat d'aquest acte teologal. Però també és un acte polític, en el sentit que la dona, i Marc no se li escapa, enmig de la gent. Aquesta dona
s'apropa a Jesús, sense que ell la vegi, enmig de la gent. Per tant, aquest acte d'atrevir-se a tocar al mestre és un acte que va contra el no lloc en què l'ha posada al sistema. I és un acte polític, a més, exercit des de dins mateix del sistema. I finalment és un acte profètic, profundament profètic. Per què? Perquè va contra el pecat estructural d'aquesta societat que l'ha condemnada injustament a l'exclusió i a l'opressió. Per tant, acte teologal, acte polític i acte profètic. Aquesta és la profunda subversió d'aquesta dona. I llavors és interessant, per mi ha sigut una descoberta, és allò que vas intuint i finalment quan ho formules dius, si és això. És a dir, primer ho viu al cor i després amb la intel·ligència, amb el pensament, aconsegueixes dar-li forma, no? També teològicament. Aquesta subversió de la dona és realment travessar el llindar de la religiositat. És a dir, ella, tocant aquest mantell de Jesús, es revela, encara que no sigui conscient, això no importa, ho fa. És aquesta rebel·lió contra aquesta dicotomia profà i sagrat que és radicalment atea. Atea, sense Déu. Perquè el Gènesis, què diu Gènesis 1, 31? Déu veia que tot el que havia fet era molt bo. A on està? Per què? Per què seguim amb aquesta visió tan profanadora de la realitat, no? El profà i el sagrat, el pur i l'impur. Llavors, travessar el llindar de la religiositat malgrat tot. Ja ho hem dit, malgrat l'exclusió, malgrat soledat, malgrat el no sentit. Llavors, personalment, clar, com a teòloga feminista jo el que rescato és la fortalesa de la seva dignitat vexada. Una dignitat que no ha estat però anihilada, absolutament. I la reivindicació inconscient per part d'ella de la seva dignitat com a filla d'Abraham. I Jesús li reconeix aquesta dignitat. Al final li dirà, filla, la teva fe t'ha salvat. Filla. Per què és tan important aquest travessar el llindar de la religiositat? Perquè és aquest pas que va de la deconstrucció de l'estructura, les normes, deconstrueix aquest imaginari amb el qual creu tota aquesta gent enmig de la qual ella es troba, no? El mestre, bueno, a veure, s'ha de vigilar, no? S'ha de vigilar. I serà tot el capítol que jo tracto i que aquí no en parlaré, ja llegireu, dels deixebles, no? L'actitud dels deixebles, no? En el fons l'actitud del fill gran, no? Que diu, bueno, a veure, respecte, mantenim-nos-ho, controlar la situació, no? Ella toca aquest mestre, que per ella és el qui parla en nom de Déu. I aquí ve el punt, diria jo, el clímax, no? Aquesta subversió de la dona es troba, respon plenament al paradigma de la subversió de Jesús. I aquí està la força d'aquest encontre, sense paraules, quasi bé, només amb mirades entre ells. Jesús percep en aquesta subversió allò que ell està visquent. I llavors la famosa frase, qui m'ha tocat? Jo em pregunto, per què tendim a llegir-la com si fos una frase de reproche, no? Qui m'ha tocat, no? Irritació, reproche. Quan, veient la praxi de Jesús, el seu missatge, la seva existència, és molt més coherent, plausible, no? Diria la crítica teològica, no exegètica, plausible, que Jesús sigui una frase que ell diu amb goig i admiració. Qui m'ha tocat? Qui s'ha atrevit finalment a tocar-me? La subversió de Jesús, que significa la fi d'un Déu de sacrificis, d'expiacions, un Déu tribal, un Déu primari. Qui finalment m'ha tocat? Qui m'ha pres? Qui m'ha agafat finalment? No? La frase de l'últim sopar, no? Preneu i mengeu. Aquí es troben entre elles i es reconeixen. És a dir, Jesús reconeix en la dona
l'única persona enmig de tota aquella gent que realment ha entès de què es tracta. Es tracta d'això, d'anar més enllà del sagrat, de lo que la cultura o la religió o els poderosos han definit com a sagrat. Perquè el Déu de Jesús, ja ho hem dit, ho repetim, és un Déu en. Aquí està el pas entre el Déu, diríem així, també del Sinaí, el Déu amb el poble, amb Jesús és el Déu en. El Déu en mi, el Déu en tu de la pregària sacerdotal. Per tant, centrant-nos encara en aquest encontre amb una visió així general, és un encontre totalment paradigmàtic en el qual se'ns parla de dos processos. Un procés d'apoderament, que potser és el més clar, tant per part de la dona com per Jesús. Apoderament de la dona, ja ho hem dit. S'atreveix a rebel·lar-se a l'exclusió, a l'autoexclusió, a la desesperança. Però també apoderament per part de Jesús. Per què? Perquè Jesús aprèn també, com a humà que és, a deixar-se tocar per la vida. Una vegada més. Es deixa tocar per la vida, no la defuig. Qui m'ha tocat? I Jesús creix, per tant, gràcies a aquesta dona, en la consciència de la seva missió. No podem pensar en un Jesús com hem pensat durant segles, i com alguna gent, malauradament massa, més de la que caldria, creu encara en aquest Jesús que, bueno, és home perquè li ha tocat això, però que en el fons ja ho sabia tot, ja preveia tot el que li passaria. Això és una visió totalment infantil, màgica, i que tampoc no respon a lo que va ser, a la profunditat de la figura de Jesús, d'un Jesús que encarna Déu. Creix en aquesta consciència, pren acte. El baptisme en el Jordà és justament prendre consciència profunda de la missió que l'espera. I llavors el que era simplement l'espera del seu poble, que ell vivia com a anauim de Yahvé, es transforma en missió anunciada. Després del baptisme, Jesús va al desert, necessita silenci, i a partir d'aquí anuncia la bona notícia i encarna aquest Déu compassió. Per tant, l'apoderament de Jesús és en aquest creixement en la consciència de la seva missió i que refermar-se també en la seva dignitat de fill estimat, per l'Abba, fill estimat, del Déu compassiu. Doncs podríem dir que l'apoderament de la dona, amb una frase que potser és provocadora, però que jo hi crec fermament, la dona no rep la curació en aquest fragment. La dona s'apropia de la curació de Jesús. I això entra totalment en el paradigma. El regne de Jesús, el regne de Déu no és per pusil·lànims, no és per al servent, l'encarregat de palau que agafa el talent i l'amaga sota terra, no esperant, perquè clar, l'amo que ha de tornar. No, és d'aquell que va i comercia i guanya 10 vegades més. Potser d'una manera no massa políticament correcta, però bueno, el regne de Déu és això. La dona s'apropia de la curació de Jesús, no la rep. Venim a l'altra dimensió. He dit, té dues dimensions, un procés d'apoderament, però un procés de despossessió. I aquí jo crec que és el que a mi m'ha fet madurar més, en la meva, diguem així, sentir-me més propera a aquest Jesús de Natzaret, a aquest rostre de Déu. La despossessió, la dona claríssim, viu al seu nou lloc, viu al seu nou sentit. Però Jesús viu una despossessió interior profundíssima. Marc i Lluc, els dos únics, recullen la frase, una força ha sortit de mi. Jo he mirat, comparativament, ni Mateu és supercurt, superbreu, és un relat gens dialògic i tal, i Joan ja ni parla, no té ni aquest fragment. Una força ha sortit de mi. És a dir, la força que habita Jesús i del qual Jesús és molt conscient és quelcom indisponible a Jesús mateix. Tampoc el regne no li pertany a Jesús. Jesús anuncia el regne, però tampoc el regne no és seu. Jesús anuncia el regne de Déu. En aquesta despossessió interior, aquesta indisponibilitat,
és allà on jo hi veig la humanitat plena. La humanitat que viu al límit la indigència criatural d'una manera profundíssima, perquè abraça aquest límit amb total serenor i total confiança. I això fa possible que Jesús s'obri cap a la dona. No es tanca en si mateix, no? Per tant, aquell qui m'ha tocat és una frase que a mi m'arriba a l'ànima, no? Perquè dic, quina reducció hem fet, no? De tot això. Una disposició que el prepara per al camí de la creu, que el prepara per al Getsemaní i per tot el que vindrà, però que en aquesta mateixa disposició és, diria jo, la glorificació de la dimensió humana, no? I aquí penso a la meva estimada Juliana de Norwich, que m'ha fet descobrir, m'ha ajudat a descobrir aquesta dignitat profunda de la humanitat. En les revelacions que té la Juliana de Norwich, en té una en què Jesús li diu textualment, diu, la humanitat és la meva corona, és la meva glòria. No? També els pares de l'Església després ho van recollir, no, tot això. Però l'hem perdut. L'hem perdut, el nostre cristianisme occidental ha perdut tot això perquè hem estat sota el paradigma del pecat original en lloc que el paradigma de la benedicció original. Però vull acabar amb això encara amb el tema del límit. No? El límit viscut per Jesús l'empenya a sortir, a mirar i abraçar l'altra, la dona, en aquesta seva indigència. I aleshores la frase que me surt de l'ànima és aquesta, no? Déu ens pertany, ens diu la dona. Déu ens pertany, tenim dret a tocar-lo. I en això Jesús la reconeix i diu, sí, és això que jo vull anunciar. Déu ens pertany a tots, perquè estem dins d'aquest amor que ens ho abraça tot, no? Quin Déu? Evidentment, aquest Déu compassió que s'encarna en Jesús, aquest Déu fora del temple, Jesús cura sempre, o moltes vegades fora del temple, i que per tant el temple no pot assumir, és inassumible. Aquest Déu és inassumible per la religió. I recordem, per recordar-nos només el judici final de Mateu, no? M'heu donat menjar, m'heu vingut a veure, Senyor, és que no sabia. Jo era un d'ells. El que compta, aquesta compassió, és el criteri últim. Ni demana ser reconegut. I aleshores pensem, a tot el missatge que ha vingut després. Jesús no demana ni l'adhesió explícita. El que demana és aquesta compassió oberta, no? Compassió com a criteri. I llavors la frase paradigmàtica, no? De Jesús a dins de la sinagoga. Què és permès en dissabte? Salvar una vida o deixar-la perdre? Salvar una vida o deixar-la perdre? La compassió de Jesús, ja per acabar, la compassió en Jesús, més que la compassió de Jesús, la compassió que Jesús és, no és un sentiment, i per això jo no vull parlar de misericòrdia, ja ho explico al començament, a la introducció, la paraula misericòrdia em provoca tot aquest imaginari, el pecat, el perdó, etc. Crec que la paraula compassió és molt més adient a la nostra sensibilitat i sobretot per la gent que s'ha allunyat de l'Església, fins i tot per gent no creient. No és un sentiment, la compassió en Jesús, sinó que li ve d'una comprensió de la realitat. Realitat amb la R minúscula i realitat amb la R majúscula. Una realitat que està tota ella abraçada per aquest misteri d'amor. I aleshores estic molt contenta de presentar el llibre aquest que realment me l'estimo molt. Ara m'adono, amb el temps que m'ha anat entrant i que agraeixo realment l'esperit. No es pot dir altra cosa. Un dia ho parlàvem amb el Xavier, ara mateix dubto que seria capaç de tornar-ho a formular, no? I fins i tot, ara ho comentava amb la Conxa, no? He arribat a entendre quan la Bíblia parla de... Ai, ara no em ve la paraula. Que la Bíblia ha estat... Dius que ha estat no revelada, que els que han escrit la Bíblia han estat il·luminats per Déu. Inspiració, això, gràcies. La inspiració. Gràcies, professor, gràcies. Una vegada només. Doncs la inspiració, entès això? És a dir, estàs en un moment en el qual el teu cor sap
sap el que estàs visquent, necessites la paraula, no? Jo ara crec que seria incapaç, no? I agraeixo Déu de fer aquesta presentació en un moment vital que estem vivint, tant l'Onofre com jo, dolorós, però d'esperança, de despossessió, però d'esperança. Un dels períodes potser més vitals, no?, de la nostra vida de parella, en tot que és dolorós, de despossessió. I per tant, l'Advent, un Advent que auguro a tothom d'esperança i sobretot amb aquest missatge, retrobem la compassió. I per acabar, vull llegir només un petit fragment que poso al final, poso uns escrits de diferents autors, laics o creients, i agafo el fragment del Metz que tanca tot el llibre, perquè per mi ve d'aquest dolor. És cert, la compassió és una exageració, igual que el cristianisme, el seguiment, Déu. En el llenguatge d'una religió burgesa, emmurallat en si mateixa, que de res té tanta por com del propi fracàs i del reconeixement de la pròpia culpa, no és possible parlar d'aquesta compassió. Hi ha encara entre nosaltres qui vulgui estar obert a un cristianisme de la compassió, a una sensibilitat més gran per al sofriment aliè, aquesta sensibilitat elemental per al sofriment aliè pròpia del missatge bíblic sobre Déu, amb això estem cridats, a ser persones de compassió. Moltíssimes gràcies, Adelaide. Has convertit la presentació d'un llibre en un acte teològic i en un acte altament espiritual, no? I realment és notable, no? Igual que escriure el llibre ha estat per tu tota aquesta experiència, jo crec que la presentació que has fet també és una síntesi que inclús supera el mateix llibre, no? Vull dir, perquè tu mateixa, potser el que esteu visquent també com a parella en aquest moment vital, li dona una força al que acabes de transmetre molt autèntica i molt impactant, que ens fa bé a tots. Estem necessitats de persones amb coratge per travessar els temps que vivim i donar-li un tom, no? Bé, preguntes, comentaris, tenim encara una estoneta, em sembla, no? Joan, no? Sí? Vaig comentar en un moment donat, segurament estic equivocada, que en alguna versió de la Bíblia, en alguna versió dels Evangelis, aquest text es tradueix quan Jesús diu va mirar la que l'havia tocat. Posa en femení, com volent dir que ell ja tenia aquesta consciència que era una dona, no era un home. Això per mi sempre és un dels meus passatges preferits, també. Per tant, t'agraeixo molt que hagis fet. Però la que l'havia tocat, és clar, a més, en el context és que és còmic, o sigui, Jesús té molts moments còmics a la seva vida, no? Aquell que diu el volien matar i s'escabulleix, no? I aquest és un dels còmics, és a dir, tothom l'està prement, ella, malgrat tot, es troba pas, increïble, i ell té aquesta consciència, però jo no sé si estic equivocada i he fet una mala traducció d'una cosa, però... Jo crec que, ho dic al començament, és a dir, jo crec que hem de superar aquesta temor, no?, de la interpretació, no? És a dir, el llibre ens arriba i clar, també la societat moderna, és a dir, tu t'apropies del text. I aleshores, què se'ns està dient? Què estava dient això a la primera comunitat? Per què Marc i Lluc recullen aquest fragment i després cau en l'oblit, no? Com tantes altres coses, i sobretot presència femenina. Ens hem d'apropiar i, per tant, que tu t'entri aquesta frase, no? La que la va tocar. Doncs això és genial, per què? Perquè t'està arribant alguna cosa, t'està vibrant alguna cosa, l'esperit t'està parlant a través d'això, que és el que m'ha fet a mi, no? I per tant, jo crec que ens hem de treure tota aquesta mena de respectuosa distància, allò que deia, no? Que a mi potser per caràcter, perquè soc bastant rebelde, no? Bé, però a part d'això, i dono gràcies perquè, bé, potser hauria de contenir-me més. Però el que em fereix molt és
que tanta gent no pugui descobrir aquesta sensibilitat profundíssima de Jesús, que lloa l'atreviment, que lloa el desordre, que s'apropa al desordre. N'hem fet una religió maniquea, n'hem fet una religió per a pusil·lànims. Per a pusil·lànims. I per a paurosos. Clar, per què? Per al control del poder. Per al control del poder, claríssim. I el Xavier. Qui recorda aquelles classes? Per a, clar, el control del poder. Però més enllà d'això, que hi ha, evidentment, el control del poder, però més enllà d'això és tota una imatge de Déu totalment falsa. És un Déu que està allà, no? I per favor, estigues allà i no vinguis massa aquí. I si no, si et necessito, ja et buscaré. És això. Per tant, apropiem-nos dels textos, que és això que està fent la teologia feminista. Jo dues observacions. Una primera sobre la frase que has posat al començament del Dalai Lama, em penso que és, no? Això de que la radicalitat, això, la compassió és la radicalitat del nostre temps. I jo trobo que jo estic bastant ficat als temes de migració i en la realitat dels migrants i tot això. I et trobes que realment el que costa, la força que té la por, que és l'oposat a la força de la realitat. I per mi són els dos pols, positiu i negatiu, no? Et trobes que molta gent, home, sí, que quina llàstima que morim la gent allà al mar, quina llàstima, però definitivament Europa està posant barreres tremendes i pagant diners, molts diners a Marroc, molts diners a Turquia, tot això. En aquest sentit, és veritat que la radicalitat seria, doncs vinga, viure la realitat de la realitat i actuar en conseqüència, no? Això és un punt. Voldria anar a un altre de més de fons. A veure, dius, compassió, la no religió de Jesús, és el subtítol. I ho comprenc. O sigui que realment aquesta figura de la religió normativa, punitiva, normes, tal, contraposat a vida, que és el que porta Jesús, o la imatge de Déu, no? El Déu de temor, de por, de normes, de compliment, de pactes, de que jo me la guanyo i tal, o el Déu Pare que promou Jesús. Ara bé, amb el mateix jo em pregunto, i us pregunto a tots dos, però no es podria també fer, ben fet el llibre, jo crec que farà molt bé a molta gent i a mi m'ha agradat molt, però també no es podria fer un altre llibre que no contradictori, però sí que es digués la compassió, la religió de Jesús. Per què? Tu has esmentat l'Antic Testament, que té coses molt així, has esmentat els fariseus, els saduceus i tots aquests de normes. Ara, també hi ha la gent que tenia una religiositat i que té elements, bueno, ara estan bastant, però de religiositat popular. I que, sí, o sigui, no es podria fer el mateix, tu depèn com defineixis religió i religiositat, no? Però, mira, jo pensava, per exemple, diumenge passat, l'Evangeli, aquell text d'Isaïes, Déu Pare, tal, i és de l'Antic Testament, i està parlant de que Déu és pare i que té cura de tots, no? O sigui, hi ha coses, i en la línia de Jesús, i dir, per tant, podríem dir que fer una cosa tan absoluta de la religiositat, home, la religiositat jueva tal com era viscuda i com Jesús en fronta d'acord, no? I ja et dic, jo crec que farà molt bé, però m'agradaria, si tots dos em diu, no creieu que hi hauria alguna cosa
que Jesús tenia una religió, una religació amb Déu, no? Tot, amb el Pare, tot això, que d'alguna manera podria dir-se que hi hauria un tipus de religió també així. Que ara això serveix molt, perquè molta gent està molt farta de normes i coses i tal, i ja ho llença tot, però això es llencen també bastantes altres coses positives. No sé, és la pregunta que em faig. Ara, no et dic que hagis fet malament en el llibre i penso que farà molt bé amb aquest títol i amb tot. Gràcies. La darrera paraula té l'autora, però jo com que eren les preguntes les dos, breument, em pregunto, no ho sé, si jo, en el títol original era la no religiositat de Jesús, no ho sé, si és una qüestió editorial, això, no ho sé, però agafant el torno per los cuernos, a la pregunta que fas, no al·ludint-la, jo diria que les paraules han de morir perquè puguin ressuscitar. I la paraula religió és una paraula que ha de morir, perquè ressusciti amb un altre significat. I no hem de tenir por de que mori, si no, no ressuscitarà. L'altre és una xapuza. Gràcies perquè ho has dit d'una manera sintètica que jo no hauria sapigut dir-ho. A veure, no, des del començament, l'Ofre ho sap perfectament, ocupació i després va venir la no religió, mai no religiositat, la no religió, perquè és veritat, la paraula ha de morir, perquè en el món d'avui, i sobretot a mi m'interessa que aquest llibre pugui arribar a gent que s'ha allunyat, a gent que ja no suporta res, de res. I jo em defineixo cristiana, mai he dit que sóc catòlica, perquè a més és que em provoca de tot. Soc cristiana, però la meva és una religió, no, la meva és una fe, no és una religió. Per tant, Jesús jo crec que és l'home menys religiós del món. És a dir, quan parlem de religió parlem d'aquest relligar, no? Famós, no? De relació amb Déu. És a dir, Jesús no ordena ningú, no institueix una església, no fa moltes coses. Jesús el que fa és anuncia, crida i diu, veniu a viure amb mi, feu això, sigueu això. Llavors, hi estic perfectament d'acord, ho ha sintetitzat superbé. Una paraula ha de morir. Avui en dia, algú que llegeix el de religió, potser, i l'agafes per aquí. I llavors dius, ostres, desperta, que l'Evangeli té aquesta riquesa. Que els meus fills mateix, malauradament, no han descobert. Els nostres fills no han descobert, no han sabut descobrir. I per tant, necessitem una nova manera, provocadora, però en el fons segueixo creient, Jesús no era un home religiós, perquè per religió i religiositat arriben a ser quasi bé el mateix. Alguna altra intervenció? M'agradaria, ja que han dit, m'agradaria que llavors fessis un altre llibre agafant la dona dels pèrdues de sang, que era jueva, però amb la Cananea, que no era jueva, la Cananea, no la Sirofenícia, la Cananea, que és un sentit que és un context diferent, no? Que evangelitza Jesús, mai més ben dit, i també li fa caure els anells de Jesús, que no en portava, però és un exemple. Et volia felicitar, Adela, i la veritat és que he après molt i a la meva edat no és fàcil aprendre i m'ha ajudat molt. Estic totalment d'acord amb el que dius i aquí s'ha complert allò que hauria de ser sempre, que la deixeble és millor que el mestre. I això m'ha quedat molt clar avui, de manera que tindré molt d'interès en llegir-ho. I sobretot et volia felicitar perquè és bo que sigui una dona casada, la que fa teologia, perquè aquesta església no la canviarem, sinó la canviem des de les dones i des de baix. No, perquè la religió que existeix és massa religió de poder. I això s'ha de canviar com crec que Jesús volia. I potser només em deixes afegir-te una cosa, no és correcció ni molt menys, no? Em sembla molt bé que hagis destacat aquesta dona del capítol 5 de Marc, els 16 del 24 i següents. Surt el profe, No. De sinòptic. Perquè Marc és precisament l'evangelista, el més antic, que més destaca el paper de les dones si no són família de Jesús. Sí, senyor. I perquè començant per la sogra, no? Jo dic sempre el miracle que va provocar que Pere negués a Jesús, que li va curar la sogra, doncs, i la dona que és pagana i el convenç
de que també ha d'anar als pagans, la dona que es gasta el sou d'un any perquè és la primera que veu que la mort de Jesús no té preu, la dona que dona tot el que té, la viuda, i al peu de la creu només hi ha dones, n'hi ha un sol home. Per tant, jo penso que això a l'Església Catòlica ho hem oblidat, no? El paper de les dones al començament, tal com ho testimonia Marc. Per tant, gràcies per fer teologia, per fer-la també, i no et desanimis en aquesta església, per favor. Gràcies. Gràcies, Xavier, de veritat. És que tinc un record molt bonic de les teves classes i realment, no sé, tota una visió d'església que llastimosament avui en dia hem de lluitar per mantenir-la. Perquè, clar, llegim, és que la foto de l'altre dia era còmica, Tu parles de comicitat de Jesús. A veure, es veia el papa tot blanc, amics dels cardenals tot negres, la Comissió Teològica Internacional dient s'ha de smasquilitzar la Chiesa. I no hi havia ni una sola dona. S'ha de desmasculitzar, per riure. Llavors dius, sí, la lluita a fer és llarga, pesada, però jo crec que les dones tenim molt per aportar. I de veritat agraeixo moltíssim al Xavier, perquè aquesta mirada, clar, jo com a dona, jo l'ho visc així, i t'agraeixo que diguis, vale, jo no sabria fer-ho així, aquí està la riquesa de la comunitat eclesial. És a dir, fer junts, fer una teologia entre homes i dones, perquè nosaltres portem la nostra mirada i vosaltres porteu la vostra. I aquesta és la riquesa. I realment, gràcies a tothom i gràcies al... tu Xavier, de veritat, Xavier Alegre, moltes gràcies perquè tinc un record molt bonic d'aquelles classes i molt bonic de tot el meu pas per la facultat i l'amistat amb el Xavier. I m'ha marcat i realment agraeixo de poder fer aquesta presentació ara, perquè realment estem en un moment vital, tant l'Onofre com jo, dur, però al mateix temps dient és un moment dels més rics de la nostra vida. És veritat o no? Sí. Ara que ho heu perdut tot, és quan ho podeu tenir tot. I per tant no hi ha lloc per la por. No hi ha lloc per la por. Clar, allò que dic de la dona, no hi ha lloc per la por. Havia ja perdut talment tot que no quedava res. És a dir, la desesperació a llançar-se. I Jesús la reconeix amb aquesta mirada, no? I diu, qui m'ha tocat? Per sort, però després els deixebles. Hombre, encara et queixes perquè tothom et toca. De seguida ha d'arribar el primer de la classe, que ha de controlar i ha de fer tot. Ja ho llegireu. Mira, que allà hi ha una pregunta molt senzilla. Estarà traduït al castellà? Sí. Ai, perdoneu, sí. Sortirà per PPC, no m'han dit quan. Ja tinc el contracte signat, jo suposo el primer trimestre. Sí, ja hem fet la traducció al castellà. Jo crec, a mi m'agradaria molt, feu difusió el que més vulgueu i sobretot a gent allunyada. Jo crec que li pot fer molt bé. Potser saltant-se la primera part que parla de conversió i de regne, que és molt confessional, però tota la segona part, el que és el relat, realment, gent que s'hagi allunyat i que vegi que aquí hi ha una riquesa profundíssima, que encara hem de descobrir. I gràcies a tothom. Gràcies.